Soc en Josep Maria Lantà, de la llibreria Claret, soc l'encarregat de la secció central, la part religiosa de la llibreria, aquí a Barcelona, ja ho coneixeu alguns, i m'han dit que us recomani alguns llibres de cara a la gran festa de Sant Jordi, el dia del llibre tan important. Fixeu-vos, us he posat aquí una petita parada dels llibres que poden ser interessants per a aquestes dates. Començo per aquest, que és de la llibreria Claret, de l'editorial Claret, de viatge amb una entrevista a sa santedat. Ho podeu veure, és del papa Francesc. L'autor és Andrea Tornielli, que és un periodista molt amic del papa, que el que fa és repassar els 18 viatges que ha fet el papa amb tota la seva trajectòria. Són 18 molt importants, alguns llocs que ha anat han estat llocs difícils, hi ha les entrevistes, sobretot, que també va fer el papa a l'avió, aquelles que a vegades portaven una certa polèmica, i després hi ha una descripció de cada un dels viatges. Aquest és molt interessant, de viatge amb una entrevista a sa santedat, del papa Francesc. El Lluís Martínez Sistac, el cardenal d'aquí de Barcelona, un any després de la seva renúncia, ha publicat aquest llibre, Un cardinal es confessa. Quines són les confessions que fa? Fa un repàs a tota la vida, a tota la seva vida, ja com a professor, després com a bisbe, com a cardenal, i parla de les qüestions, evidentment, de Barcelona que ha tocat més, com també la Sagrada Família i tot el seu apostolat entre nosaltres. Un cardinal es confessa, Lluís Martínez Sistac, és de l'editorial Proa. La vida secreta de la pregària, editorial Angle, és d'en Francesc Torralba, també un autor molt conegut entre nosaltres. La vida secreta de la pregària. Ell el que fa és una descripció de què és això de la pregària. Posa dos grans capítols. El primer és l'escala, aquesta mena d'escala en què anem pujant cap a Déu, però alhora també anem pujant cap a nosaltres mateixos, ens anem endinsant cap a nosaltres mateixos, i després fa un comentari molt interessant a cada una de les parts del Pare Nostre. S'ha de llegir el llibre i aleshores entendreu una mica quin és aquest secret que hem de fer cadascú de nosaltres, com diu l'Evangeli, en el secret de la nostra ànima. Els reptes del papa Francesc. L'editorial Viena acaba de treure fa molt poc aquest llibre de la Teresa Forcades, també una autora molt coneguda, Els reptes del papa Francesc. Què és el que ha anat fent durant aquests anys, quins són les obligacions, els reptes que li queden al papa, i després algunes de les coses que hauria d'anar solucionant d'alguna manera, quins són els grans reptes, això mateix que diu, de l'Església i concretament del papa. De cor a cor és un llibre d'una dona, Maria Teresa Quintana, hem publicat a la llibreria Claret, té un subtítol, Reflexions personals per compartir. És el segon llibre que fa, són reflexions que ella fa molt interessants sobre diverses qüestions, viatges que fa, situacions personals dels altres. Són capítols breus molt interessants. El primer ha tingut una gran acceptació i aquest el vam presentar també fa poc i també us el recomano. De cor a cor, reflexions personals per compartir. Un clàssic de tota la vida és el cant espiritual de Joan Maragall. Fixeu-vos, hem posat aquest títol, Gràcies. L'important és el càntic, evidentment, però també les il·lustracions que ens fa el fotògraf, Joan Guerrero, que havia fet ja fa temps un llibre sobre el bisbe Casaldàliga i ara va il·lustrant el gran càntic de Maragall, que tots coneixem, al final, sí, amb la mort, una major naixença, i aquestes il·lustracions es poden anar veient d'aquest gran fotògraf com és en Joan Guerrero. Gràcies al cant espiritual de Maragall. Sueños de un viejo teólogo, una iglesia en camino, Víctor Codina. Aquest a mi m'agrada molt, clar, va ser professor meu, això també us ho he de dir, però ell fa una descripció molt interessant de moltes qüestions d'església, que si la vida religiosa, el papa, les dones, els ministeris, fa una descripció molt interessant, a més és un home d'una gran síntesi, i és un home que us pot anar molt bé per veure aquests dies com està la situació global de l'Església. Sueños de un viejo teólogo, una iglesia en camino. I finalment fem aquest exili. Fa també molt poc, l'editorial Fragmenta ha editat aquest llibre de Lluís Duc. Fixeu-vos, L'exili de Déu. Lluís Duc, monjo de Montserrat, també molt conegut pels seus llibres, d'antropologia sobretot. No sabem ben bé si aquest Déu ha marxat de la nostra societat o potser és la mateixa societat que no es troba a si mateixa. I quan es trobi a si mateixa probablement trobarà aquest Déu
que no és que s'hagi exiliat, sinó que no el reconeixem amb nosaltres. Per això heu de llegir el llibre, aquest és molt més senzill, més petit, però molt interessant sobre aquesta qüestió. En fi, hi ha molts altres, però aquests ens ha semblat que eren els millors llibres per aquest Sant Jordi del 2017 i que podeu trobar a la nostra llibreria Claret. Moltes gràcies per la vostra atenció.